Vale, un munt de preguntes, per exemple, com no sé tant, però no sé si és difícil per començar. A veure, sobre el tema del transport, no? Ordre de llei de transport, tenint en compte que tot el que ha dit, no? Que el transport és més responsable de la quarta part de les emissions, que per tant, no? O sigui, en l'altre és la indústria, i l'altre estaria distribuït, suposo jo, en moltes coses. Però bueno, la quarta part és molt. Pensant també que el que va comentar a la introducció el dia passat, el primer dia, no? Que, bueno, que diguéssim, per aturar no, perquè, però per mantenir, diguéssim, el canvi climàtic dins paràmetres, diguéssim, assumibles socialment, hauria de fer una reducció dràstica, molt dràstica, de les emissions de CO2. Aleshores, diguéssim, quina possibilitat n'hi ha, que a quines polítiques n'hi ha, si volguéssim, com a ajuntament, com un municipi, plantejar una reducció en el transport urbà. M'imaginen que n'hi ha una fita que en el municipi se partia, bueno, de cara al 2020 una reducció del 8%, de cara al 2030 una reducció del 30% de les emissions de CO2. Això, com se podria aconseguir? Perquè, no sé, per exemple, ara aquí ja en molts puestos ja fa temps que se va introduir el canvi dels autobusos per autobusos de gas, però clar, però el gas continua emitint, però diguéssim, pot ser més net en altres tipus d'emissions, però el CO2 és el gas en el teix CO2. A banda de que podria plantejar també de com, de quina manera se pot obtenir un excedent de gas que ara tampoc vivim més tard, com està igual que el gas petroli, per exemple. A nivell d'utilització, clar, la política bàsica, jo entenc que me dona la sensació que podria ser la idea la que dius tu, per revertir. És a dir, en lloc de fer el transport menys consumidor d'energia i menys emissor de CO2, fent que no hi hagi tant de transport. Però això realment és molt difícil de plantejar-se-ho en un termini de 5 o 10 anys. És a dir, tota la desestructuralització que ha tingut la ciutat, per Tarragona igual fa, no sé, fa 20 anys que hi havia cines, és a dir, tot el període que s'ha passat, que no és un període de 5, és un període que estem parlant de 20-30 anys de desestructurar la ciutat, no, o d'estructurar-la cap a un sentit, com se reverteix, és a dir, com se tornen a aplicar cines, comerços, zones d'oci, petita indústria, això és molt difícil, vamos, és complicat, no? El transport elèctric podria ser, bueno, com s'introdueix el transport elèctric, també té les seves dificultats i també l'electricitat tampoc és neutra en la emissió, perquè ja també és bé, clar. Bueno, la pregunta és, quines experiències n'hi ha, si les coneixes, o quines maneres de polítiques podríem començar a treballar si es plantegessin, bueno, anem a revertir el tema de les emissions de CO2 en un termini relativament curt. Si és llamat o si és possible, que si és possible i com ho faria. Sí, sí, no és fàcil i sobretot tenint en compte del punt de partida del sistema urbà que tens. Per exemple, i no vull que s'estendi malament dient un dia a l'Ajuntament de Tarragona, però Reus ho té més fàcil en aquest sentit. Perquè és una ciutat més compacta, aquest és el nucli urbà més gran del Camp de Tarragona. Com a nucli urbà, l'extensió urbà més gran del Camp de Tarragona, com a nucli que es veus, és a dir, de forma contínua. Clar, en un entorn que diguéssim que el temps molt més acotat, és fàcil que els polígons molt identificats i molt concrets, no? És a dir, tu automàticament hi pots tot un sistema d'autobús llançadera, no? De cada quart d'hora, de cada 5 minuts, va passant un petit tramvia i entres el tema de la mobilitat amb aquest sector solucionada. Respecte a la conurbació de Tarragona, doncs també podries implementar un sistema sobre la xarxa ferroviària existent, fer major número de parades. Clar, si tu ara fiques un pol de vies aquí a Tarragona, però té una parada a Reus, l'altra aquí a Tarragona i l'altra no sé on, no té molt sentit. És a dir, tu hauries de ficar, com a mínim, una parada a Vilassenc, una altra a Vilassenc, una altra o dos a Vilaseca, aquí a Tarragona no és una... aquí a... sortint com fer a la granja, no? És a dir, anar buscant, no? De dir,
tens una infraestructura que és precària, que és molt antiga, però la pots millorar, aplicant el número de parades. I que sapiguem que d'aquí no res sortiran aquests trens de llarg recorregut d'aquesta ciutat. Això pot ser una primera mesura. Per tant, tota la mobilitat a Tarragona, que n'hi ha molta, no? És la més alta que tenim a la zona del camp, sobretot a la zona central del camp, és aquesta mobilitat entre Reus i Tarragona, doncs pot solucionar relativament de forma ràpida a través d'una implementació d'una xarxa ferroviària amb major número d'estacions i major número de freqüències i segurament amb trens més petits i més moderns. Tenim unes màquines molt velles, van amb vagons molt llargs, no? El millor que necessites és una màquina més àgil, que es pugui anar arreglant, que es fa passar els ràpids, no? Els que no passin aquest servei, no? I incorpores una xarxa molt més utilitzada que no pas l'estat utilitzant ara. Segona mesura que tu podries implementar, doncs, home, és una certa restricció a l'accés, no? A determinats espais urbans, posant una alternativa. És a dir, tu pots afavorir, per exemple, que jo que vinc a Tarragona a fer, no sé què, a la facultat, o al metge, o allà on sigui, si tinc un aparcament a Can Clau o a Revista, que hi ha lloc, no? I allí tinc un bus cada 5 minuts, no? I el tinc a un preu raonable, doncs potser jo deixo el cotxe allà, perquè és molt més còmode, i puc accedir a estar al centre amb aquest transport públic. És una qüestió de voluntat política, perquè quan els recursos tampoc estem parlant, és a dir, no? El que fas una carretera, no fas una carretera, fas un munt d'acció pública en relació a la prestació de serveis. Tot això no deixaria de ser mesures, diguéssim, de curt termini, no? L'òptim seria aquestes mesures de llarg termini, i per tant se poden anar treballant en paral·lel, de fer un bon planejament urbanístic, busqui això, aquesta complexitat urbana i aquesta complexitat urbana i aquesta complexitat urbana sense necessitat al millor de revisar urgentment un pou o el que sigui i per tant a curt termini a través de la regulació d'usos que pot fer un ajuntament a través de diferents ordenances doncs tu pots evitar que determinats usos vagin a un lloc per afavorir que puguin anar a un altre. Això que diem, no? O sigui, com podem evitar que els cines s'instal·lin doncs, això? Doncs una sèrie de normativa municipal que pots dir, doncs, escolti, allà no hi permetré l'ús de cines o el que sigui. I per tant, doncs, si ve algú que vol un cine, doncs sabrà que no es pot ficar en un determinat espai humà. Per tant, hi ha una sèrie de mesures a curt termini, que serien això, la restricció del trànsit a l'interior, i això ha afavorit per una facilitat a l'accés a les xarxes de transport públic. Clar, si jo no deixo entrar els cotxes però després no genero una alternativa, la mesura no funciona. Si jo evito que entrin els cotxes, doncs puc evitar que hi hagi congestió, contaminació, que sigui la via pública, etc. Mesures una mica més contundents, doncs, quan hi hagi episodis de contaminació, doncs, bueno, Barcelona i Madrid ho estan començant a mirar de fer, no? Aquestes restriccions al trànsit, però no només aquí, en molts països europeus ja ho estan fent. Aquestes qüestions que les pots implementar a curt termini. Més qüestions? De totes coses. Una, per exemple, lo del tren, que parece muy bien, pero tenían que mirarse los periodos de tránsito a la hora que salen los trenes, a la hora que vienen, porque poner un tren de aquí a ver, todo el mercado de Tarragona de ver, un tren que va de nivel con 20 personas, que no es más barato ponerlo en un pequeño y contamina más. Fíjate seguro. Otra cosa, lo de aquí, de Tarragona, que dice de poner los aparcamientos fuera o como en Madrid, de que la gente no entre. ¿Qué entra? Que tiene matrícula A o que tiene matrícula B. Yo tengo dinero, me compro una y un B. Paso todos los días, pero pasa el polvo muy grande. Autobuses para que vayan a los polígonos a las 6 de la mañana, a las 2, a las 10, a la hora que entran los trabajadores. Y claro, a las 6 de la mañana vienen a preguntar la buena que encima el polígono. Los contratos tienen que ir de alguna manera y tienen que volver. Son cosas que se podrían hacer, pero primero hay que estudiarlas y ver si es humano. No vale a
ahora no salgo de la espera de una fe, como ha pasado con los últimos trenes que van a ver, que van a venir. Es lo que diga. És a dir, d'estudis de mobilitat n'hi ha un munt i si calgués fer algun més s'hauria de fer, clar, abans d'implementar una acció o la que sigui, necessites que estigui mínimament ben pensada i a vegades no passa res per portar-la a la pràctica i comprovar que no funciona i la replantegem, no? Vull dir, jo prefereixo que hi hagi aquests trens de rodalies que portin 20 persones durant un any i donar-me en compte al cap d'un any que ja no funciona, que no pas una aposta per un altre tipus de transport o per ficar un carril més a l'autovia. Per exemple, i això pot ser que vagi en relació amb aquesta qüestió que jo diria, és a dir, si tu fiques un Rodalies, anomenat Rodalies, que només para a Reus i a Tarragona, bueno, i després a Altafulla, no passa res de Rodalies això, perquè només servirà a la gent que viu relativament a prop de l'estació de Reus per anar a un lloc de Tarragona que estigui relativament a prop de l'estació de Tarragona, si no li dones una altra alternativa de parada. Si tu observes la xarxa de Rodalies de Barcelona, clar, té una densitat de parades elevadíssima. I sobretot, com més densitat urbana hi ha, més parades hi ha. No? Quan va sortir de la ciutat, doncs té menys parades. Clar, aquesta és la lògica que hem d'implementar aquí. Dir, si jo estic convençut, fiquem 4 parades més de Reus a Tarragona, aquestes 20 persones se multipliquen per 4, seguríssim. Perquè prestes més servei, no? És a dir, a gent que pot anar a accedir a aquest transport. I això són mesures que no valen diners, o no valen molts diners. O no valen tants diners com fer un AVE, per exemple, o no valen tants diners com fer un autovia. I sobretot també, perquè es deu a aquestes plaques com estem ara, doncs l'interessant seria que la inversió pública anés dirigida cap aquí. Cap a, sobretot, la inversió prioritària i jo crec que des del meu punt de vista de l'organització política actual que represento hauria de ser única, no? La inversió en infraestructura ferroviària. Les carreteres ja en tenim, però hi ha masses. No? I això no vol dir que hagi primer el manteniment de l'existent, evidentment les vies han de ser segures, etc. Però no necessitem, no les autovies no necessitem, no us necessitem que funcionin bé les que hi ha, perquè també tenim un problema de gestió de la xarxa viària d'altra capacitat, que l'han privatitzat. No? O no està privatitzada la titularitat, però sí la gestió. I les que són de l'Estat estan hiperconcessionades i les que són de la Generalitat també. I, per tant, tenim un problema d'utilització també de la xarxa d'alta densitat. També és veritat que el Departament Actual de Territori no té un duro per invertir en noves carreteres. Nosaltres podríem mirar els famosos pressupostos, mirar-los i dir, ostres, si podem retallar, no? I per desviar-ho, i fer la proposta de posar-ho en un altre lloc. No hi ha massa duros per fer nova obra. També és veritat que la poca nova obra de via que volem fer ho fan pel sistema aquest de peatge a l'ombra, no? De concessió, de... Bueno, jo te dono... Per millor és com fer un banc, però per entendre-nos, no? Doncs jo li demano a algú que m'avanci els diners a l'obra i a canvi, aquest algú, doncs si anés al banc a buscar els diners, no? Per fer l'obra jo, hauria de tornar aquest crèdit amb interessos. Si fa una empresa, els interessos són doncs, l'explotació que jo li dono per un període de guany raonable. De guany raonable. Per tant, en determinats casos, no? I públics poden pot estar justificats com no creixi. És a dir, vés anar a un banc a demanar diners, no? Pots dir, escolti, mire, abans de vostè els diners, i doncs, quin és l'interès? No? Doncs, durant 10 anys vostè gestiona això i treu un rendiment. Ja passarem pel dubte. No, el que han fet aquí és que, quan arriba a dos o dos anys, s'ha allargat, no, la concessió. Sovint, a canvi, que l'empresa diu, no, jo faré una millora de la via, no, o de la carretera, i faré un desdoblament, i faré una sortida més a no sé on. Que això està per comprovar que s'hagi fet en molts casos, però sobre el que justifica la llarga de les concessions. En molts casos, aquesta obra no ha estat feta, per tant, són els beneficis que hi ha dins del cel. I llavors quan estàs allà pagant una obra que ja és pública, que la podria gestionar d'una altra manera, i l'estàs gestionant i guanyant una empresa privada. Llavors, ja dic, avui en dia no hi ha diners per fer gran obra pública d'infraestructures, i menys viàries. Hi ha alguns diners, i en alguns casos bastant, per fer alguna obra ferroviària, que també tenim al país un problema de sobrecostos de determinades obres públiques, com el cas sobretot de la L9 de Barcelona, que és juntament amb el Segarra-Garrigues, les dues grans obres a les quals el govern de Catalunya ha destinat més diners aquests últims anys, que té un problema de desviament pressupostari tremendo. I clar, aquí s'ha de ficar la mà, no?
auditable s'ha generat sobrecostos, o intentar evitar que tot allò nou que calgui fer, no? Perquè si cal fer noves adaptacions, o cal allargar la L9, la L10, i el meu és necessari, no? Però tota la zona franca, no? I genera una mobilitat molt alta, no té, fins a dia d'avui no tenia pràcticament parades de metro, però estàs generant un problema cada dia, tota la gent que va d'un lloc per anar a la zona franca, tremendo. Doncs el que és necessari, que s'invertissin molts milions d'euros en això, però hauria de ser exclusiu, amb obra de transport públic. Però és que en molts casos, com tu veies, parlem de qüestions que són petites, no? Un petit apeadero, una petita estació, això no val uns milions d'euros. No? Tus de, has de generar densitat a la xarxa, si no, no, la gent no ho utilitza. Llavors, històricament, el problema ve que no hi ha hagut interès dels que han tingut el poder polític o que han estat a les institucions per decidir i apostar per aquest sistema de, un, d'utilització del territori i dos, de foment de la mobilitat, diguéssim, pública. Ja estem en això de la transparència, perquè és que veient aquest mapa s'entén perfectament quina ha sigut l'aposta política d'aquest país durant els últims 30-40 anys. Fer carretera, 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 carretera. I tens, és que saps, és que no hi ha res. Aquest és aquell mapa, no hi ha res. No, ara que tinc precisament aquesta responsabilitat històrica, volia formular una pregunta a perspectiva històrica en relació precisament a si la dèria per al desenvolupament de la xarxa viària de forma indefinida també hi era, per exemple, a la Segona República i el desenvolupament de l'Estatut de Núria, quan justament hi havia la perspectiva territorial del mapa del Pau Vila de l'estructura de comarques i vegueries, i si d'això se'n derivava una solució específica per solucionar precisament les necessitats viàries. És a dir, doncs, de quina forma es va afrontar en aquell moment doncs, la necessitat de vertebració perquè fa comunicacions i vies de comunicació atenent precisament a l'estructuració territorial que vivim també per al món. Doncs no conec el cas allò en detall de quina és la vostra concretament com a infraestructura. També és cert que la mobilitat de l'època era, diguéssim, la mobilitat extraordinària que diríem, era infinitament inferior a l'actual. Per tant, se projectaven unes quantes infraestructures estratègiques de país, no? De connectar els Pirineus amb el mar, de connectar el plan interior amb la costa, però no hi havia una costa d'una connexió excessiva, perquè no hi havia una demanda que ho requerís, no? Tampoc. Hi havia les perspectives que se sabia en aquell moment que hi hauria tota aquesta explosió de l'utilització del vehicle privat, no? Que està impulsada sobretot per la producció fordista, diguéssim, no? I això que estem vivint és l'estructura de producció fordista, no? Perfecta, és que el treballador s'acabi comprant el cotxe que ha fabricat, no? Que preveia l'estructura de producció fordista. És a dir, fer-ho tan barat, no? Que el mateix treballador pugui acabar comprant, que no havia fabricat. I en aquella època crec que ni s'imaginaven, no, que la mobilitat rodada amb vehicle privat aniria en aquests extrems. Històricament les vies de comunicació han sigut estratègiques. No? És a dir, quan primava el transport fluvial, no, de tot el gra que deixava de l'Aragó a Barcelona, tot això va passar pel riu Ebre, quan arribava al Delta anava pujant per cabotatge, no? És a dir, diferents ports per la nit o si mirava el temps anava pujant per arribar a Barcelona, quan tot cosa va pujar els arancels, no? de pas d'aquest gra a Barcelona, doncs Barcelona que va fer, va comprar Flix, no? El poble de Flix va comprar Barcelona, va construir una carretera que a més baixa com un poble, no? Per aquí mig se va de llocs, i baixa el que s'acorda a Miami, un lloc que es coneix com a Miramar, encara trobava els restos dels silos, no? De les sitges, del gra, no? I allí no? S'escarregaven aquest gra i feien un tramo amb carro i mules. No? I això va funcionar durant molts anys així. Construir carreteres, doncs, carregades, no? Abans no sempre ha sigut estratègic, però bueno, la majoria de creus intern, no? Diguéssim, la red de senders, camins de bas, carregades dels nostres territoris està tot trillat de camins i caminets, tot, i sempre s'ha posat molt amunt i avall.
altra cosa és l'impacte i l'ús que fem sobre aquesta vida. No? Quan la mecanitzem, utilitzem un combustible, diguéssim, els fòssils en aquest cas, on generen problemes de contaminació, aquells vehicles corren més, no? Són més fàcils de... són més flexibles, ocupant el territori... En aquell moment, segurament, desconec un cas concret, no? Deuríem planificar doncs, una via estratègica doncs, d'unió de les principals ciutats i poca cosa més. Amb un impacte doncs, sempre també molt adaptat, no? El relleu, també perquè la tecnologia no permetia el millor fer-ho d'altra manera. Un altre dels efectes que m'he comentat doncs, és l'impacte que té això sobre el paisatge, les infraestructures, sobre el medi, com hem d'anar, però clar, no és el mateix una carretera dels anys 30 que una carretera d'ara. Vies més grans, és més material, normalment són més rectes, fas més desmunts, no? Les carreteres històriques, doncs, el que fan és adaptar la topografia i doncs, si parlaves un parlar més, s'adapta un parlar més. I avui dia doncs, tendim, no? Allò, la visió enginyeril, no? La distància més curta entre dos punts és la línia recta i ja està, intentem, no? Però sempre al màxim de recta possible. I això no totes les cultures ho tenen, tampoc. O sigui, llocs que encara fan carreteres i les fan no? adequades a tota la seguretat, etc. O trens no? que s'adapten perfectament a la llei. I després el tema de l'AVE és una infraestructura que està estudiadíssim que amb la densitat, que té una relativa densitat de xarxa ferroviària a l'estat espanyol, a Catalunya, té una relativa densitat, però està comprovat que millorant la infraestructura viària d'ample iberi, millorant radis de curvatura, millorant elements de seguretat i millorant els convois, els estalvis de temps respecte a la construcció d'una línia d'AVE eren irrisoris. És a dir, en trajectes llargs podríem estar parlant d'un desviament d'un quart d'hora a mitja hora, fent una inversió infinitament menor que no pas amb la infraestructura d'AVE. L'AVE pot tindre sentit amb certs relleus plans, no? Que no, pràcticament no necessites anar desmunt en res ni fer gaires ponts, però més enllà d'aquí, el cost d'inversió és molt alt. I per fer una amortització d'això, com estem veient, com funciona a nivell de l'estat, a part del projecte de Barcelona-Madrid, el resto no és rentable des de cap òptica. I en canvi, fer la millora del servei, que hauria costat infinitament menys euros i menys impacte, si s'hagués corregit no? la xarxa preexistent. Hi havia un estudi de qualsevol fa anys que posava negre sobre blanc, no? És a dir, amb una inversió de no sé quantes vegades menys que l'AVE, haguéssim aconseguit uns estalvis de temps, doncs això, en el mitjor dels casos, em sembla que venia a ser mitja hora, per exemple, llargs. A més, l'estat espanyol té una tecnologia de tren molt bona, que és la Talgo, que la compren a diversos llocs. Històricament era un Talgo de pendular, no sé quin, és una tecnologia molt bona, que s'adequa molt no, al relleu que tenim aquí, i en països molt trencats, no? Com és Catalunya, doncs, per haver muntanyes i forats, per dir, no tenim aquesta sensació, perquè més o menys està a la plana, però perquè sols una mica, tots són barrancs i barranquets. Tenim una xarxa bona, el tram Lleida-Tarragona, no? Arregles bé la via, la existent, tots uns bons combois, uns bons sistemes de seguretat, i la via 5 minuts més o 10 minuts més. A Barcelona en quart d'hora més. Perfectament ho podries fer. Però bueno, hi ha hagut en paral·lel a la posta pel ciment, diguéssim, doncs una deixadesa i un deteriorament de la xarxa ferroviària. Clar, aquí tenim dos problemes. Un, la xarxa ferroviària és del segle XIX. O sigui, vivim no, de rentes ferroviàries, però és que a més a més la tenim malmesa. L'altre dia regnaven dades de d'inversió de l'Estat i dels dos plans. El de millora de rodalies de l'any 2009, si no recordo malament, i un de més recent de millores, que era com un pla més d'urgència, d'aquest primer no s'ha executat un 13% de la inversió prevista. I ja dic, no contempla obra nova, això. Només és arreglar el que tenim. L'Estat va ser un 13% del que li tocava fer,
i d'aquest pla d'urgència doncs un 5%. Tenim poca gent i llàstima. Històricament, doncs en aquell moment, bona part de la xarxa ferroviària a l'època de la República ja estava feta i, per tant, diguéssim, era un bon sistema de transport que connectava una bona part del territori, i en Catalunya té una relativa densitat ferroviària de partida, i prou correcta, però va ser que aquests últims anys, malgrat ferrocarrils, això no s'ha potenciat. Històricament, hi ha hagut idees de grans xarxes ferroviàries del país, com a la Gall, per exemple, era un gran defensor del transport ferroviari, i va arribar a fer fins i tot un pla director urbanístic de reserva del sol, perquè no sé si pogués fer altres coses, de l'eix transversal ferroviari. És a dir, tot l'eix transversal viari, no? De Girona a Lleida, passant per la zona de Bages i Segarra, i el Maragall fins i tot es veu que era una dèria bastant personal seua de que volia l'eix transversal ferroviari i van fer un pla director urbanístic, perquè després ho van fer Maragall ho van defenestrar allò del Consell de los Justos, ara, no? I després també hi havia un socialista de la zona de Barcelona, no recordo el nom com se diu, que també era un bon sonador dels trens, no? És positiu, i tenia planejada també la línia orbital. I ara també s'està fent un pla director, el pla director no s'ha invertit mai. La línia orbital la connectaria des de Mataró a Vilanova, passant no? Per Vilafranca, Martorell, Sabadell, Terrassa, Granollers, no? I tu vols anar a Granollers, ara has de passar per Barcelona, si vens al sud, no? Doncs vols estar a Vilafranca i dir que va, punt. I això tampoc s'ha fet. Tenim poca visió, diguéssim, des del punt de vista de París. I al final, doncs, les autovies que han construït, com diu una mica, doncs, seran no, l'estat espanyol i per l'efecte Catalunya, el país d'Europa amb més camions bici, no? Perquè tindrem un munt d'autovies que només hi podran passar les bicis perquè no tindrem gasolina, perquè els cotxes no la podrem pagar. I això s'ha notat molt, perquè no creuen tant per el petroli, per la caiguda de la mobilitat de mercaderies per carretera, perquè no tinguin 5-30%, més de màxims. Bueno, han fet unes grans infraestructures, però al final tampoc les acabarem de necessitar totes. A part d'això, hi ha un problema en l'estructura de les mateixes entitats o de les mateixes institucions que no generen bona sinergia en els sistemes de transport. És a dir, un tren que ens arriba carregat d'estudiants, per exemple, de Barcelona, i que després té un bus que hi ha marxat, perquè no s'adequen als horaris, perquè adequen l'horari quan fan un dels dos la planificació i després, si un es desquadra, no ens arreglarem pas. I ara ens feu la vida. Vull dir que al final també és un problema de que les pròpies institucions no generen sinergies positives, que s'adaptin als canvis que poden generar les mateixes infraestructures o els mateixos usuaris. Vull dir, hi ha un problema no només de que la xarxa no estigui prou ben connectada o prou ben crescuda, sinó també de que la gestió d'aquestes infraestructures és pèssima a nivell d'institucions. Sí, vull dir, hi ha poca voluntat de servir al ciutadà. Sí. Des de les institucions. Tot hi ajuda, és a dir, el fet principal és la poca voluntat política de planificar adequadament una bona xarxa ferroviària al nostre país. I aquest mapa, si podeu mirar un dels dos mapes, perquè és claríssim, que no hi ha hagut mai una aposta contemporània per fer xarxa de ferrocarril. Sí. Camí carreteres a punta pal, que com ha costat totes aquestes carreteres. No? La mateixa inversió en ferrocarril, o la meitat no? de la inversió que s'ha fet en infraestructures, que bàsicament ha sigut de carretera, l'hagués destinat a la inversió en ferrocarril, tindrem una xarxa molt potent. És el problema que ve d'arrel, és a dir, no tenim una bona xarxa, aquesta xarxa antiga, està mal gestionada i per tant això deteriora el servei. I després el servei tampoc no es presta moltes vegades de manera adequada. Des de temes d'abonaments, no? Que no quadren de cap manera. Temes de freqüències de diferents enllaços, que tampoc quadren de cap manera. També és veritat que aquesta falta de coherència amb el servei final
ve derivat perquè la societat és la que és i en molts casos, no és el cas de la nostra zona, però a partir de Castelldefels i cap a Barcelona, hi ha un tema ja d'embotellament, també de tren. No hi poden passar més trens els que hi passen, però un tema de freqüència i de seguretat entre comboi i comboi. Per tant, moltes vegades, encara que vulguis millorar el número de parades en una seguint estació que en té menys, hòstia, està canviat perquè plantejar tots els horaris i tots els altres, perquè és un coll d'ampolla. Amb l'entrada de l'AVE a Barcelona encara es van estrenyar més, perquè abans l'entrada de Sants era de 8 carrils, em sembla, i amb l'entrada de l'AVE es van deixar 4. Llavors, els 4 entre regionals i rodalies, i quan tu ets de Tortosa, o ets del sud, fins a Castelldefels, pots, o Vilafranca, a Vilanova, pots anar més o menys bé, però ja a partir d'ahir t'has de posar la cova. I ja està, i si algú s'aparta en algun d'allò, doncs pots passar, però ja no pots córrer més, perquè hi ha un problema de densitat de la xarxa. Però a part d'això, és a dir, vale, el tren, la xarxa potser no és la més completa, o es podria, sobretot es podria completar, ja que sé, anant cap a l'interior, perquè aquí sembla que no hi ha mar. Vull dir, si volem arribar a Vilafranca, arribem a Vincos, si volem arribar al transport públic, quasi. Vull dir, ja està aquí al costat. Per dir una cosa així que tinguem a dins l'espai mental. Però, a part d'això, vull dir, si tu agafes el tren, després, per arribar a Torreforta, potser tens problemes per agafar un transport públic, un altre transport públic. Llavors, hi ha un problema de sinergies entre els diferents transports, sobretot perquè no estan pensats per l'usuari, estan pensats per complir uns horaris, i els horaris no ens porten enlloc. Vull dir, la universitat sí que és veritat que un cop es buida, a l'estiu hi ha poca densitat, però hi ha gent que hi va treballar. I qui diu la universitat diu els polígons també. Vull dir, no es fa un plantejament realment per l'usuari final, sinó que es fa un plantejament per omplir uns horaris i que vinga, que hem de fer els horaris de l'any i acabar. Sí, hi ha poca avaluació del que diem de les polítiques públiques, és a dir, tirem una proposta i la deixem funcionar, perquè no funciona malament, però el que diu l'avalua, que algú no es queixa o posa allò a la nostra taula... Encara que et queixis, perquè jo conec molta gent que s'ha queixat i... Sí. Surt per l'estat i hem de parlar. Sí, no fan cas. Ja dic, des del meu punt de vista és un tema sobretot d'estructura bàsica. I això després, si a més a més hi ha poca voluntat, diguéssim, política de prestar aquest servei, doncs encara s'accentua més. Però des del meu òptica és tenim baixa densitat d'estructura ferroviària, aquesta baixa densitat i poc número de vies està mal gestionat i per tant està deteriorat, i el servei final que podem prestar sobre aquesta base ja deficitària encara no el quadrem bé, ni a vegades amb horaris, ni amb abonaments, ni amb tarificacions, no? És a dir, doncs facilitar una tarificació social, per exemple, en funció de la renda, en funció del que sigui, i a més, al final també tenim una poca intermodalitat, que es diu, no? És a dir, només cal mirar la ciutat a l'hora. On no estan les estacions de tren i autobús, a la punta i punta de ciutat. Sí. Tu arribes amb tren a Tarragona i dius, vale, tinc que anar a agafar el bus per anar a no sé on, hòstia, t'has de posar tota la ciutat. I a Reus hi passa el mateix, l'estació està a l'altra punta. Clar, és a dir, tant costa de planificar que quan tu fas l'estació d'autobusos, la podries haver ficat perfectament, no? Integrada dins de l'estació de trens. I ja no parlem del Camp de Tarragona. Que surts i et mous d'anar. Vull dir, perquè la xarxa ferroviària jo no sé exactament com l'han pensada, però l'AVE està al mig del nord. Sí, sí, ho hem dit. I el circuit després per arribar a agafar un tren, sí. Que se suposa que és la mateixa xarxa, és inexistent. Sí, sí. Vull dir, com a mínim, jo crec que si havíem pensat fer un AVE, hauríem d'haver pensat fer una comunicació amb la xarxa normal, amb la xarxa que no és... Sí, hem dit que l'AVE fora de la ciutat no és atractiu, no té molt sentit. I aquí hem dit, el pla del territorial general de Catalunya, que tenia un mapa de trens que només marcava pràcticament com a obra nova l'AVE, encara l'han fet malament perquè tot just a la zona del camp aquesta estació no l'han ficat dins de teixit urbà, ni mínimament en un lloc amb una certa densitat, no? Perquè aquí el debat era de la eficàcia a Reus de Tarragona, inicialment. I el Ministeri jo diria, bueno, doncs quan us aclariu ja tireu on la voldreu. I potser no hauria d'estar ni a Reus de Tarragona, aquesta estació, per donar servei efectiu a aquesta zona densa del camp. Podria estar perfectament entremig. I llavors, amb uns bons autobusos llançadera,
aprofitant, amplificant aquesta mateixa parada de l'AVE amb un punt que contacti, o millor no que estigui pegada, però a 100 metres o 500 metres, amb la línia Reus-Tarragona-Vilaseca de tren, no? Diries una intermodalitat, perquè arribaries a l'estació, podries baixar i anar cap a Reus amb un tren, o anar cap a Tarragona, o anar amb un bus cap a no sé on. I estaries en una posició central del camp, no? De on tens la demanda, podríem dir, de gent. Ara està allà, absolutament apartat de tot. És a dir, hem fet poca obra, i la poca que hem fet l'hem situat malament, i al damunt no l'han deixat bé amb el resto. Jo, entre cometes, comparant el camp de Tarragona amb una altra àrea que també s'ha ficat al mig del Nord-est, a Guadalajara, s'ha ficat al mig del Nord-est, però les llançaderes funcionen. A Tarragona hi ha llançaderes, però no funciona cap. Vull dir, per venir a Tarragona ciutat, o per anar a Tarragona ciutat. No estan quadrats perquè és un tren, és un autobús que en realitat no està llançant. No està adequat a l'ús que se li dona. I això realment, jo no sé per què ho han fet així. Pues bueno, m'ho imagino, però... Aquests terrenos eren d'uns familiars de l'ASNAR, o alguna cosa així, i ho van posar allà a les afars de Guadalajara. No, de la Guilherme. Sí, però bueno, no importa. Tots són igual. Però que en qualsevol cas, el fet de que, el fet de que sigui el Nord-est és l'únic que el fica en comparació amb la que tenim nosaltres, però que almenys el circuit després perquè et portin a ciutat funciona. El que no entenc és per què, si aquí fan el mateix sistema, després ens fiquen un sistema per arribar a ciutat que no funciona. O que és molt deficitari. Molt deficitari, perquè pots arribar a estar 15 minuts esperant. I aquí has perdut el temps, sí. I aquí has perdut ja el temps que se suposa que has guanyat la línia d'un any. Bé, moltes gràcies per totes les aportacions i sobretot moltes gràcies, Sergi, per la presentació que ens has fet.